dimoni, és que no l'havia reconeguda. És una dona insuportable, podríem dir, que s'està morint. La culpa la tienen esos políticos liberales. ¡Escòria! Hi ha una sàtira, una societat molt decadent. Per tant, som els nets d'aquells avis. És una comedianta. I qui serà, Sarava? Perquè Dano Dúlia deu ser molt rica. Permite. Gràcies. L'organista de la Seu, un pic, me va dir que jo tenia una veu que apareixia com un torrent que sortia de mare. És que jo anava per cantar lírica. Sempre hi haurà gent pagada de si mateixa. Todo lo que viene de fuera es para empeorar lo que tenía. És una dona molt déspota. Vostè put? Ah, no, no, senyor, no, no. Jo no put. Qui put és vos, soltosa? I que la seva herència juga amb totes les persones del seu voltant, aviam a qui li deixarà o no li deixarà herència. Tu ets la meva única herència. Ai, què te fa la mà? Encara ressonen dins les meves orelles les melodies de la camperola. No, que ho sabem de memòria. Sempre recita la camperola. No en deu saber d'altra. Camperola, camperola, dona un bàlsam de consol. És una sàtira, és una broma. És a dir, els personatges, si els fas en ple realistes i seriosos, jo crec que no s'aguanta. Oh! I si me'n posàs quatre? Que vols però? És a dir, l'ostentació encara existeix, evidentment. Elegantíssima! Era la seva primera novel·la i jo dic que és una gambarrada de joventut. Se'm va començar a riure de tothom i, de fet, quan es va publicar l'any 31 va ser un escàndol a Palma. Mi tía arruinada, mis primas agres y yo un niñato imbécil. Muchas gracias, señora Carlota Nel. Això és el colmo. ¿Por qué no escribes cosas bonitas, eh? Don Valentí, estic preocupada per sa tia. Diria que no ha fet testament. No estic parlant de béns materials, sinó de ses obres pies. El meu personatge és Maria Antònia de Bearn, una dona vídua, arruïnada, que fa tots els esforços que pot per sostenir el seu estatus, però li és pràcticament impossible. No vull que sa tia se'n vagi a l'altre món sense sacraments. És un espectacle divertidíssim. S'ho passaran teta, vaja, segur. És un espectacle. No, fins i tot decideixo quan em moriré. Dius que ja és l'hòstia, no? Som com ha de ser una dona. Pit, cintura i costats. És un impresentable. Això és un piropo fi. Permite. Gràcies. Remei, tanca i pagues llums. Veniu demà a la una i vos ho contaré tot. Qui pot és vos, soltosa!